Passejar a peu o en bici des de la plaça d'Espanya fins a Son Fuster és un dels projectes que els socialistes desenvoluparan a Palma si governen. Aina Calvo desitja consolidar la feina començada a Jacint Verdaguer i acabar al Parc de les Vies. Està convençuda que això millorarà la connexió entre els barris a la vegada que demostrarà que un canvi de model de mobilitat és possible. Ens comprometem a acabar de culminar, a acabar de transformar en una realitat aquest parc, a acabar de consolidar un model de mobilitat diferent, a que el trànsit sigui pacífic, a que no aïllem cap barri, que el barri de Son Fortesa, que el barri dels Hostalets, que Son Costa, que Son Oliva, que tota aquesta zona important de ciutat pugui gaudir d'una zona verda. Pel que fa al moviment Democràcia Real Ja, la candidata el qualifica de positiu. Opina que no posa en dubte la democràcia, sinó que pretén una millora del seu funcionament. Que hay aspectos a mejorar, sin lugar a dudas, los hay. Que lo podemos conseguir, sin lugar a dudas, sí, pero que para cambiarlos es importante hacerlo desde dentro, para mí es importante hacerlo.